respondre té la paraula l'il·lustre senyor Joan Herrera. Senyor Mas, ens agradaria un impost sobre les grans fortunes. Se'n recorda? El va plantejar vostè aquí. On és? Enlloc. L'impost sobre les grans herències? Enlloc. L'impost sobre la contaminació? Enlloc. El pla de lluitar contra el frau fiscal, senyor Mas, on és? Enlloc. Li dic tot això perquè vostès sembla que demanin perdó per mantenir l'IRPF quan el que haurien de plantejar és una reforma de l'IRPF fent que qui més té pagui més. No estem en un moment excepcional. I després pugen el preu del transport, la T10, un 12%. Això sí, baixen a Barcelona ciutat l'impost de circulació. Pugen l'accés a un bé bàsic, l'aigua. Pugen l'accés a la universitat. I el que és de traca, senyor Mas, és l'impost sobre la malaltia. És tan equitatiu que quan més malalt et poses, més pagues. Aquesta és la seva redistribució. Mirin, fent que els 10 fàrmacs més utilitzats només s'expedís el fàrmac més barat s'estalviarien 90 milions d'euros. Però vostès opten, senyor Mas, i opten per incomplir el seu compromís, no aplicar mesures de copagament, introduint aquest nou impost sobre la malaltia, sense discriminar ni rendes ni malalts crònics. Tot això, a més, ho fan afegint no només el manteniment de les retallades, sinó l'ampliació de les retallades. En educació i en salut un 5%, en universitats un 9%, en empresa i ocupació un 7,5%, en benestar també redueixen. Des del juliol, a l'àrea de Barcelona hi ha 3 noves rendes mínimes d'inserció. Això no és decent, senyor Mas, i això és conseqüència de les seves polítiques i dels seus pressupostos. Retallen en funció pública. Teníem 51.000 interins, tenim 27.000, senyora Ortega, i això afecta a la salut pública i a l'educació pública. I ara, noves retallades. I la realitat és que avui estan pujant precisament els preus amb una doble clatellada. Més retallades i pujada de preus per l'accés a drets bàsics. A Europa la gent demana més inversió, la gent demana un ajust més dilatat, cada cop més gent demana un ajust més dilatat per no enfonsar l'economia i redistribució per no deixar ningú al marge. És per això que li dic que aquests pressupostos no valen i és per això que li dic que nosaltres, des del catalanisme popular, entenem que avui el que toca és no entrar en el joc de les especulacions, a veure com ens entenem amb vostès, sinó presentar esmena a la totalitat, a veure si corregeixen una política tan mal